mona de Pasqua, de Lola Casas. Amb cor de pa de pessic, de gust suau com caramel. Quan li clavo caixalada, sembla que m'estrella al cel. Coronada amb un gra nou, amb bollets una gallina. Vestir de xocolata és llaminadura fina. Visca la mona de Pasqua, aquest pastís tan preuat, que agrada a grans i petits i en un no res és menjat.